dia. Gràcies en primer lloc a tota la premsa per vindre en aquesta roda de premsa justament, que és la presentació de l'espai permanent que és el que és la Casa dels Nanos dintre de lo que és la Capella Santa Victòria. Capella Santa Victòria que va ser restaurada i que hem trobat que és en un bon lloc per a que una tradició tan antiga que remunta al segle XVII d'aquí a Vinaròs, que són la presència de nanos i gegants, que són diguéssim unes estructures, unes escultures, bueno, uns motius importantíssims en les tradicions de les nostres festes, tinguin aquí el seu lloc d'exposició, de presentació, d'informació per a tota la gent, tant els propis veïns com els forasters, que puguen vindre i que puguen gaudir d'aquests nanos i aquests gegants que són molt representatius de les festes vinarosenques. En aquest cas, el que s'ha fet ha sigut la confecció d'una sèrie de panels informatius per a que es pugui gaudir d'aquesta història, d'aquesta tradició, de veure quins són els seus orígens, de què és el que representen cadascun d'ells i d'un roll-up que es posarà a l'entrada justament de la connexió entre la Capella Santa Victòria i l'Auditori per a que tots els visitants puguen poder accedir tots els dies que estigui obert l'Auditori i altres exposicions que també poden incloure's aquí, com per exemple alguna que altra vegada ve Setmana Santa, etc. etc. Es tracta de donar vida en aquesta Capella Santa Victòria i sobretot reforçar el paper dels nanos i gegants que tenen en el nostre folclore, en la nostra tradició vinarosenca. Amb això, aquí se presenten aquests panels informatius que estan en diferents idiomes i que també tenen codis QR per a poder descarregar-se la informació en altres idiomes i aquests estaran disposats estratègicament en el lloc on està cadascun d'aquests nanos i d'aquests gegants i d'aquests grups que formen tota aquesta exposició, en el que hi ha tant els originals com les rèpliques que s'utilitzen moltes vegades en moltes trobades. Ara dono pas a Jordi Beltrán, que és el que vos parlarà un poc més a fons de cadascun d'ells. Moltes gràcies i gràcies per l'assistència a la roda de premsa. I ho ha explicat molt bé Fernando, però nosaltres felicitem, des de farà dos anys que es va assignar aquest espai als nanos i gegants de Vinaròs, com a Casa de Nanos i Gegants, com a Capella Santa Victòria, ens trobem la quantitat de gent que ve a veure, i sabem que hi ha xiquets que ven, que són de visita quasi diària, i també ens hem trobat alguna vegada, ens hem trobat doncs, gent de fora, doncs, visitants, que venia doncs, a Setmana Santa, ara. I ens preguntàvem els orígens dels gegants, i doncs, si estàvem aquí doncs, teníem la sort, perquè s'ho explicàvem d'aquella manera, com sabíem. I llavors vam proposar a l'Ajuntament de que estaria bé també ficar uns panells informatius a cada figura que expliqués en diferents idiomes, doncs en valencià, està en castellà, està en francès i està també en QR en anglès, perquè la gent s'informés i pogués gaudir dels nanos gegants. Felicitem també per l'aposta per part de l'Ajuntament de Vinaròs i de la Regidoria de Cultura per l'aposta de posar en valor aquest patrimoni material i també material que tenim a Vinaròs i que podem estar orgullosos que molts de pobles no poden gaudir, però que nosaltres, per la sort que hem tingut en això, doncs, podem gaudir d'unes figures que tenen ja vora 80 anys, que abans estaven guardades, sortint una parella una vegada a l'any, i estaven guardades en magatzems municipals, que vulguis o no vulguis se fan malbé, però és la posada en valor del nostre patrimoni material i immaterial, perquè per aquí doncs, són 78 anys de la història de les nostres festes, de les nostres processons, de tota la gent que ha portat els nanos, de tots els xiquets que han crescut a Vinaròs, i llavors doncs, tindre aquest espai augmenta molt el seu valor. També és veritat que també en un futur això podria estar dins de les visites guiades, que es promocionen des de turisme, que això ja és o inclús nosaltres proposar de fer uns dies i estar aquí i explicar doncs, una miqueta tot això. No res, agrair a l'Ajuntament de Vinaròs per l'aposta per la nostra cultura popular, pel patrimoni que tenim a Vinaròs, i convidar tota la gent a que vingui a Capella Santa Victòria, a l'Auditori, a la Casa dels Nanos i Gegants,
i que gaudeixi d'aquesta nova informació, d'aquests 6 nous panells i el roll-up que en tenim.